Bé, aquest prec té la intenció de reformar el compromís, buscar el compromís del govern municipal respecte a la construcció i posada en funcionament de 14 centres educatius, 7 IES i 7 CEIPs, que es van prometre de manera concisa i amplament publicitada en el Pla d'Equipaments Escolars 2008-2011 en la ciutat de Barcelona. Publicitat per l'alcalde i publicitat també per al conseller d'Educació del nostre país. Després de 3 anys de vigència d'aquest acord, a manca d'un, tenim que no s'ha construït cap d'aquests 14 centres. Això genera un neguit important amb els pares, les mares, els alumnes i també els docents. Sabem i creiem que un ajuntament com el de Barcelona ha de complir les seves promeses i els seus plans. En aquests moments tenim un cert neguit que això no pugui ser així i per tant els demanem que el seu compromís davant d'aquest plenari, davant de la ciutadania de Barcelona. Li posaré 3 exemples de situacions crítiques. El CEIP Fluvià a Sant Martí. Els hi han dit que començaran les obres el dimarts. A hores d'ara ningú els ha confirmat del cert aquest punt. Per tant, li demanaria, regidora, que ho fes, ara i aquí. El CEIP Mediterrani, que ni saben quan començaran, ni saben, evidentment, quan aquest centre es posarà en funcionament. I respecte als IES, un clar exemple del neguit que poden arribar a generar. L'IES Viladomat, a la Illa Germanetes, a l'Eixample, un centre programat a la seva construcció en aquest mandat i que fa uns dies les ampes dels TEIPs de l'entorn ens van confirmar que per part del govern se'ls havia dit que aquest centre no es faria en aquest mandat i que això estava pactat amb tots els grups municipals. I per tant vull ara i aquí que vostès des del govern ens diguin que això no és així, val? Perquè nosaltres en cap moment hem donat el nostre consentiment a que aquest IES es deixi de construir. Volem que es construeixi a l'IES Viladomat i que ho facin en aquest mandat. És la seva obligació. No complir aquests equipaments seria una greu falta de responsabilitat del seu govern, que des del 2008 va anunciant i va pregonant que invertirà molts milions i que construirà aquests centres, i això seria una falta de responsabilitat, perquè el futur alcalde de Barcelona i el futur conseller d'Educació hauria d'assumir una promesa feta en aquest mandat pel seu govern. Gràcies. Gràcies. Respon la regidora d'Educació, Montserrat Ballarín. Gràcies, bon dia. Miri, l'Ajuntament no es comprometrà a partir d'aquest prec a fer el que vostès ens demanen. L'Ajuntament de Barcelona porta molt de temps compromès en fer tot allò que està a les seves mans per fer possible uns equipaments escolars totalment dignificats i dignes a la nostra ciutat. I això significa bàsicament dues coses. Per una banda, tirar endavant el mapa escolar aprovat el 2006, i per una altra banda, realitzar totes les reformes, ampliacions, millores i manteniments necessaris per posar al dia les nostres escoles i instituts ja existents. Tot això és el que va cristal·litzar en el pla d'equipaments que vostè està fent esment i en el qual l'Ajuntament de Barcelona hi ha aportat gairebé 200 milions d'euros, per tant, sense tenir en compte més a més les expropiacions que també hem estat pagant. Per tant, sap perfectament que l'Ajuntament de Barcelona no té competències per construir les escoles i instituts de titularitat del Departament d'Educació. La competència municipal respecte a aquest tema és la d'obtenir i cedir els solars per poder realitzar aquestes construccions, i això és el que estem fent. Tenim confirmada la necessitat de nous equipaments, estem col·laborant i exigint a la Generalitat de Catalunya que assoleixi els seus compromisos. Hem de tenir en compte que del 2005 al 2010 tenim 12.000 alumnes més a la nostra ciutat i, efectivament, doncs, l'Ajuntament no ha rebaixat ni un cèntim de la seva aportació per dignificar totes les escoles i està treballant doncs, perquè també la Generalitat de Catalunya tiri endavant els seus compromisos. Moltes gràcies, senyor Denuí. Amb la seva resposta és evident que el seu compromís no existeix, ni el compromís de l'Ajuntament de Barcelona ni, per tant, el compromís de la Generalitat de Catalunya en aquest mandat. Per tant, a l'hora de fer propaganda, a l'hora de fer propaganda, d'anunciar aquestes coses, a l'hora de fer-se fotografies de l'alcalde amb el conseller d'Educació, vostès ho prometen tot. Vostès són també administració educativa, Consorci d'Educació de Barcelona. No fer-ho és faltar a la paraula als ciutadans d'aquesta ciutat, de Barcelona, als pares i les mares de Barcelona. Suposo que els veïns i veïnes de Barcelona prendran nota d'això. Moltes gràcies, senyora Ballarín. Perdoni, però si fer propaganda és fer el que està fent en educació aquest mandat l'Ajuntament de Barcelona i també el Consorci d'Educació, tant de bo que totes les propagandes siguin com aquesta. Estem legitimats per reivindicar la nostra obra i estem també doncs, reivindicant
al Departament d'Educació el que és competència seva que el compleixi. El Fluvià entrarà en funcionament el proper curs, Mediterrània tenen el solar a la seva disposició i l'IES Viladomat està aprovat el finançament de construcció industrialitzada perquè va conjuntament el projecte i l'obra.